Esquerra i Ciutadans ens ha dit que sí, que consideren oportú perquè era fàcil, hi havia consens. Solidaritat m'ha dit que sí, però que no ho veia clar. El PP no ha respost i PSC i Convergència i Unió han dit que no és el moment, que parlem-ne, que ja ho discutirem, que sigui una reforma del reglament, però que no és el moment. Clar, a nosaltres el que ens sobta és una cosa que hi havia consens en la campanya electoral, teòricament, no? Doncs no hauria de costar gaire de posar negre sobre blanc del reglament, però ens han dit que no. I ho dic perquè sembla que en Zapatero, després d'haver liderat una retallada social sense precedents, vulgui obrir la porta a un escenari de recentralització de l'Estat. No ens agrada ni la música ni la lletra. No ens agrada que a més acusin a les comunitats autònomes de ser les causants del dèficit, quan a més és mentida. La proposta de recentralització del govern Zapatero i la proposta d'ultra recentralització del Partit Popular obliga a que des de Catalunya no només parlem de finançament, sinó que parlem precisament d'una proposta que avenci en l'autogovern i en un sentit federal, de reforma constitucional. No només ens podem parlar dels diners, hem de parlar de més coses.